Aquesta jornada i de convidar-nos a participar. No? Nosaltres valorem molt la feina que es fa des de la xarxa, l'impuls que dona la secretaria, el Consorci AOC, i per tant no ho dic ara per fer la pilota i perquè ens hagin convidat, sinó perquè està escrit en els informes, ells ho saben, i per tant doncs, aquest és una mica el primer missatge. No? Després, una disculpa, jo no em va semblar que per una intervenció curta no calia preparar un suport gràfic i em sembla que sóc l'únic que no ho ha fet, per tant, disculpes per això. No, sí, jo sí que porto l'americana, però no he portat el suport gràfic, per tant, surts guanyant-ho al final. Molt bé. I després la segona, i a més parlo des de l'atril, o sigui, encara pitjor, però bueno. No, una mica per compensar l'organització, que sí que intentaré ser molt breu, la jornada és molt apretada, i per tant, aprofitant que algunes de les coses que jo volia dir han anat sortint al llarg dels intervinents anteriors, doncs intentaré ser el més breu possible. No? Llavors, aviam una mica, explicar-vos primer de tot, evidentment, la llei de transparència, la llei 19-2014, té un capítol, preveu l'avaluació d'aquesta llei, no? I ens l'encarrega doncs, a la institució del síndic de Greuges. Per tant, una mica el primer que jo crec que ens hem de preguntar tots, no? És dir, i que ens vam preguntar també en el seu moment, doncs és per què una avaluació d'aquesta llei? No? Vosaltres sabeu que no és una pràctica gaire estesa que les lleis preveguin una avaluació posterior de la seva aplicació, del seu compliment. No? De fet, jo diria que en el nostre entorn aquesta va ser la primera i a partir d'aquí en teoria n'hi han d'haver més. De fet, la mateixa llei ho preveu, però en qualsevol cas no era una pràctica habitual en el nostre ordenament, en el nostre sistema. Llavors, una mica, quina és la raó d'això? A nosaltres ens sembla, en algunes intervencions anteriors, jo crec que la Dolors ja ha fet referència, no? De dir que aquesta és una llei ambiciosa, és una llei que neix en un context molt determinat, en què hi ha una reacció als ciutadans davant d'una forma de govern, en un context de crisi, a més, que també s'ha dit, i que, per tant, calen uns canvis, calen unes modificacions en la manera de relacionar-se les administracions amb els ciutadans. No? A partir d'aquí, jo crec que el legislador intenta amb aquesta llei pues, ajustar-se al model de bon govern, no? de govern obert. A mi la definició que ha donat la Helen Davishard del que és el bon govern doncs, em sembla molt encertada i ho subscrit totalment. No? La idea aquesta és un govern que posa a disposició dels ciutadans informació que és rellevant, que a més obre les decisions importants a la participació dels ciutadans, que explica els motius de les seves decisions, que ret comptes de les decisions que pren i dels seus resultats. Per tant, aquest model de nova governança, o ja posem-li un nom que vulguem, doncs és una mica, evidentment, el que té en ment el legislador quan crea aquesta llei. No? I per tant, això, òbviament, implica una transformació radical del que ha estat, com deia, la relació tradicional ciutadans-administració, i per tant entenem doncs, que el Parlament va considerar que justament per aquesta complexitat, perquè a més són moltes obligacions de diferent tipologia, en diferents matèries, en una mateixa llei, que a més s'imposen a totes les administracions per igual, aquesta és una dada rellevant, és a dir, no hi ha una gradació en funció de capacitats, de tamany, sinó que és el mateix, en principi, diguem, la posició del legislador, la posició del Parlament, va ser que totes, és a dir, que els ciutadans havien de tenir els mateixos drets d'una forma homogènia davant totes les administracions. Per tant, s'exigeixen les mateixes obligacions a tothom. No? Per tant, en aquest sentit, òbviament implica un repte important per tothom i doncs, es va entendre que fer-ne un seguiment de l'aplicació era una bona manera també de garantir que s'acabés aplicant i que aquesta transformació que es pretén doncs, acabi arribant. No? Per tant, aquest és una mica el nostre entendre el motiu de que s'hagi previst aquesta avaluació. El que diu la llei és que l'informe ha de ser anual, per tant, que cada any hem de fer un informe, i de totes les obligacions que contempla la llei, no només transparència, sinó totes les que contempla la llei, i en relació a tots els obligats i totes les administracions. No? Per tant, el que hem fet des de l'entrada en vigor de la llei és fer un informe cada any que intenta reflectir aquesta una mica l'evolució en el compliment en l'aplicació de la llei. No? En portem 4, és de 4 anys de vigència, i en principi hem seguit una metodologia semblant. Us he de dir també que almenys en aquesta etapa inicial o la voluntat del síndic o el plantejament del síndic ha estat més de fer un informe
propositiu que no crític o buscant destacar les mancances. No? Entenem que, com deia, és una llei complexa, és una llei difícil d'aplicar, és una llei que les administracions han d'afrontar amb diferents capacitats i, a més, amb un entorn de crisi en què no és, òbviament, no era fàcil generar noves estructures, generar nous recursos o crear nous serveis. Per tant, en aquest context, la nostra idea ha estat fer un informe des del principi fins a això. No vol dir que no puguem canviar en el futur, evidentment, en funció també de l'evolució de la realitat, però inicialment el que hem pretès és destacar, sí, efectivament, aquelles mancances, però sobretot proposar mesures o proposar actuacions que puguin d'alguna manera ajudar a que la llei s'apliqui, a que la llei es vagi incorporant a totes les administracions. Doncs amb aquesta idea és la que d'alguna manera ha regit tota aquesta fase inicial d'aplicació de la llei i aquest plantejament nostre a l'hora de fer l'avaluació. No? Després, una mica per explicar-vos com fem aquesta avaluació, no entraré en detalls, l'informe està publicat, pot accedir tothom, a més la metodologia està explicada allà molt més detall, jo només em centraré en tot cas potser en publicitat i en dret d'accés, que són com a matèries principals, també és les que, sobretot en aquesta etapa inicial i probablement també en posterioritat, però són els que hem dedicat més atenció en l'avaluació. Parleu una mica de com les hem enfocat, però en qualsevol cas, ja dic, l'informe abasta totes les obligacions i, per tant, tots els continguts de la llei, inclús també el règim de garanties o el règim sancionador. Bé, en relació a la publicitat, el que hem fet és una anàlisi, jo diria que molt exhaustiu, dels portals de transparència que han anat creant totes les administracions, els ens que en depenen, i fins i tot hem mirat alguns portals d'entitats, diguem-ne, no administratives, que també tenen obligacions de publicitat o de transparència. Bé, amb aquest examen el que hem intentat veure, d'una banda, evidentment, que els continguts que preveu la llei que s'han de publicar, que han d'estar disponibles com a informació publicada en els portals de transparència, hi fossin, evidentment, quins eren els que mancaven, però també, i sobretot, potser no tant el primer any, però sinó els successius, doncs, una perspectiva també de qualitat. No? És a dir, la llei ja marca uns paràmetres de qualitat de la informació que es publica i, per tant, hem anat a mirar que aquests paràmetres es vagin incorporant. No? Òbviament, aquesta és la part més complexa, però entenem que el bocatge d'informació sense més, que potser en un primer moment, evidentment, en el moment de creació, en el moment d'iniciar l'aplicació de la llei, doncs podria tenir sentit, a mesura que es van afegint continguts, en perd molt més, i sobretot des d'un punt de vista del ciutadà, si aquella informació no està estructurada, si aquella informació no està organitzada, si no hi ha guions de continguts, si no hi ha guies explicatives quan es tracta d'informacions que són més complexes, si aquella informació no està actualitzada, o si, i aquesta potser és la part més difícil, no? Però si, sobretot si no, la majoria dels continguts no són reutilitzables i per tant no hi ha la possibilitat d'extreure'n altres informacions o de comparar-les amb altres, doncs evidentment la finalitat de la publicitat no s'està complint pròpiament, malgrat que els continguts estiguin allà. No? Per tant, aquest és un aspecte. Després, en relació amb el dret d'accés, bàsicament el que hem fet és, a través dels qüestionaris que enviem cada any a totes les administracions, doncs, intentar saber quantes sol·licituds d'accés hi ha en el conjunt de tot Catalunya, el conjunt de tot, perdó, de totes les administracions i fer el seguiment de la seva evolució dels anys, és a dir, si es van incrementant, si disminueixen, però aquesta seria una primera dada. Després hem fet una valoració de les resolucions que es publiquen, de les resolucions de denegació del dret d'accés. S'ha de dir també que se'n publiquen molt poques. Són molt poques les administracions que les publiquen, bàsicament la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona, crec que és la Universitat Oberta i no sé si la Pompeu, ara no ho recordo, però en tot cas aquesta és una obligació, és cert que no està en la llei de transparència catalana, està en la llei estatal, però que cal recordar també que s'ha de complir que és obligatori per totes les administracions. No? Però sobretot el dret d'accés, la manera que hem tingut d'avaluar-ho és a través del que anem al test de ciutadà ocult, que sona, és una mica rimbombant i pot ser una expressió una mica difícil d'entendre, però la idea bàsicament és el que fem cada any és, amb els nostres investigadors, doncs és llançar una sèrie o formular una sèrie de sol·licituds d'accés a informació a totes les tipologies. És un mostreig, òbviament, no ho fem de manera exhaustiva, però abans, l'últim any em sembla que han sigut 247, doncs formulem
els investigadors a títol personal sense explicitar la seva vinculació amb l'avaluació del síndic de greuges. Òbviament, per tant, com a ciutadans, diguem-ne, presentem aquestes sol·licituds a diferents administracions i de totes les tipologies, l'únic que excloem són els municipis més petits dels de menys de 500 habitants, perquè entenem que bueno, doncs només els hi falta que nosaltres ens enviem una sol·licitud, per tant, aquests almenys fins ara els hem exclòs, però la resta sí que amb un mostreig de totes les tipologies hem anat enviant aquestes sol·licituds i això ens serveix doncs, a través de casos reals tastar o verificar tot el que és tota la tramitació, que la tramitació de la sol·licitud s'ajusti a la llei, sobretot si es contesta, si es respon, si es dona informació i de quina manera es dona. No? Per tant, aquest diria que és l'element principal o l'instrument principal que nosaltres utilitzem per valorar com s'aplica o com es compleix el dret d'accés. La resta d'obligacions de la llei, que també, òbviament, les hem tractat. Bàsicament, aquí potser l'avaluació ha estat menys intensa, o menys fins ara. Sí, bàsicament, demanem informació en els qüestionaris que enviem a totes les administracions sobre aquestes obligacions que han fet, que han deixat de fer. No? Analitzem alguns elements, per exemple, doncs hem analitzat o hem demanat els codis ètics que s'havien anat publicant i hem intentat verificar i individualitzar doncs, amb els casos que podíem o que hi havia codis aprovats i que estaven disponibles, doncs, que complien els requisits de la llei. Hem fet el mateix també aquest any, en l'últim informe que hem presentat, per exemple, amb el que són les cartes de serveis, doncs, hem intentat també amb un número limitat doncs, indexar si complien els criteris que marca la llei, d'alguna manera doncs, posar els indicadors i puntuar-los per donar també una visió gràfica en aquest àmbit. No? I en processos participatius, doncs, aquest últim any, a través d'entrevistes amb els responsables respectius, doncs, hem intentat valorar els models de processos de participació que tenen establerts la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Sant Cugat. En aquest cas són els que vam anar a veure. No? Per tant, aquestes serien, diguem-ne, la manera que fins ara hem avaluat altres tipus o altres obligacions que contempla la llei que no són estrictament dret d'accés i publicitat. No? Llavors, jo, com deia, intentant no allargar-me massa, potser com a conclusió destacada d'aquest últim informe que hem presentat, no? El que recull és el que d'alguna manera ja insinuàvem en l'informe de l'any anterior i de certa manera es confirma en aquest últim, i és que una percepció, diguem-ne, general d'un cert estancament, no? És a dir, de que els avenços que detectem en aquest últim informe són ja molt pocs, no? Cal dir també que això té força lògica, és a dir, primer ja hem dit que era una llei complexa, difícil d'aplicar, no? I després que el que és l'impuls inicial i quan es parteix de zero, tot i que no tothom partia de zero, òbviament hi havia moltes iniciatives, hi ha moltes administracions que anaven amb la línia de la llei abans que s'aprovés la llei, però en qualsevol cas, per aquelles administracions que partien de zero, òbviament, inicialment hi ha un desplegament doncs més intens. Quan arriba un punt, quan toquen elements que són més complexes o quan ja aquest desplegament inicial s'ha fet, doncs aquest cert alentiment és lògic i és comprensible, però en qualsevol cas cal alertar-ho, cal dir-ho i cal doncs, buscar-hi solucions. No? Nosaltres una mica el que hem dit és que davant d'aquesta situació, davant d'aquest cert estancament, no? De que els avenços ja són molt més limitats, la nostra proposta bàsicament ha estat, hem plantejat dues vies. D'una banda, la primera seria doncs, incrementar o reforçar els instruments de suport a les administracions que tenen més dificultats, no? És a dir, una mica en línia del que per tant, en ple recolzament i en plena sintonia amb el que en aquesta jornada es presenta, no? Amb la feina que fan des de la xarxa de governs oberts i la plataforma OC. No? Llavors, el que diem és que valorem molt positivament això, però també demanem que es reforcin aquestes actuacions. No? És a dir, com deia abans, aquesta és
És una llei que planteja unes obligacions de manera homogènia per totes les administracions. Les capacitats, òbviament, no són les mateixes, per tant, això significa que hi haurà administracions que no podran aplicar la llei si no reben aquest suport i si no reben un suport intens, i a més que el, diguem-ne, el tempo o el ritme no pot ser el mateix, no? Per tant, no totes les administracions, òbviament, l'administració de la Generalitat, del que reflecteix l'informe, és el que és lògic, doncs, és que tingui un lideratge en el que és el desplegament de tota l'administració. És l'administració més potent, és la que té més recursos i és la que pot, evidentment, una mica també tibar tota la resta, no? Per tant, no per això se li ha de treure mèrit, òbviament, però és lògic que sigui, doncs, la que plantegi unes dades més positives, però cal que les altres administracions també s'hi puguin incorporar, no? Per tant, recolzament absolut, com deia, tots aquests instruments que teniu creats i de cara al món local, doncs, per ajudar a implementar la llei i sobretot, doncs, això, reforçar-los, no? Per exemple, amb l'àmbit de publicitat, doncs, el que hem plantejat és que nosaltres considerem que el que són les plataformes de publicació conjunta, no? És a dir, aquelles que permeten publicar la informació d'una matèria a totes les administracions, ajuden molt en aquelles administracions que tenen més dificultats, no? Evidentment, l'exemple paradigmàtic és el registre de contractes, que permet, doncs, o que facilita molt. Abans ens n'ha parlat el Ferran també, no? Des del punt de vista del que aquesta incorporava també el portal de la OCA, va bé una mica d'aquestes dades que ja estaven al registre, no? Per tant, aquest és una mica un model, no?, que creiem que on es pugui cal crear també, o cal expandir, per tant, buscar la possibilitat de que en altres matèries també es puguin crear aquestes plataformes conjuntes, i d'altra banda, reforçar les que ja existeixen, no? Pensem que aquest pot ser un bon instrument també per donar aquest suport que necessiten moltes administracions per avançar en el que és la publicitat de continguts, no? També amb el portal de la OC, ja ho he dit, ha tingut un paper, ho hem dit en els informes, no es podia dir ara, ha tingut un paper absolutament transcendental per permetre que pràcticament totes les administracions tinguessin un portal de transparència des d'un principi, i per tant això, aquest mèrit se li ha de reconèixer. També demanem per això que, fet aquesta primera fase de facilitar el bocatge, de facilitar la creació dels portals, avancem ara, doncs, en la direcció de millorar els continguts, no? Jo escoltava amb molt d'interès les propostes que, o els temes que ens deia abans el Ferran, que estaven treballant, i jo crec, bueno, aquesta és la línia, no? I això és el que nosaltres proposem. En el camp del dret d'accés, a nosaltres potser el que més ens preocupa, i una mica el Miquel abans avui introduïa també, no?, és la manca de resposta, no? És a dir, amb la tècnica aquesta del ciutadà ocult que abans us explicava, estem veient que cada any en els informes, doncs, una tercera part de les sol·licituds que nosaltres llancem i que nosaltres plantegem es queden sense resposta, no? És a dir, acaben en silenci. Per tant, home, aquesta és una xifra bastant rellevant. És cert que això passa en altres àmbits d'actuació, eh? No és un problema només del dret d'accés. Nosaltres ho veiem com a síndics amb les queixes dels ciutadans de que no, en moltes coses, doncs, no els hi arriben respostes, no? Però sí que tenint en compte que és el dret bàsic de tot d'aquest esquema que la llei de bona governança o de govern obert que la llei vol instaurar, per tant, creiem que ja cal dedicar-hi especial atenció, no? Aquí, no sé, les causes poden ser molt diverses, no? És a dir, des de, evidentment, el volum de feina amb administracions amb recursos limitats que no poden generar unes estructures que puguin raonablement donar atenció a les sol·licituds d'accés que tenen, o també a vegades, i cal dir-ho, no?, la dificultat que pot tenir també a resoldre segons quines sol·licituds que entrin en conflicte amb límits del dret d'accés, la necessitat de ponderar, que no deixa de ser, doncs, un judici jurídic o una operació jurídica de certa complexitat en alguns casos, i que per tant també cal tenir-ho en compte, no? Però en qualsevol cas, nosaltres el que hem destacat és que, i penso que això coincidim amb el que vi sentia a la presidenta de la GAIP fa no masses dies, a la jornada que va organitzar la secretaria pel Dia Internacional del Dret a Saber, no? Una mica el que nosaltres hem intentat tastar en l'últim informe i de manera empíricament molt limitada, però en qualsevol cas sí que sembla donar a entendre que és que aquelles administracions que han estat capaces de crear una organització, és a dir, de crear, diguem-ne, regular un circuit intern clar per tramitar les sol·licituds i de tenir una persona o unes persones encarregades de resoldre les sol·licituds i formar-les prèviament, realment
no només resolen totes, almenys les nostres sol·licituds, sinó que, a més, les xifres que ens donen de sol·licituds que reben també són superiors. És a dir, sembla indicar també que el ciutadà, quan veu que el seu ajuntament li contesta el que demana, doncs això genera també que es plantegin més sol·licituds i alhora o inversa, no? És a dir, aquell a qui no li contesten, òbviament, se l'està desincentivant a que en presenti més, no? Per tant, aquest creiem que és un element important a tenir en compte, i per a aquelles administracions que puguin també demanem doncs que es plantegin això, no? És a dir, regular un circuit clar, identificar les sol·licituds clarament i com s'han de tramitar, i també designar un responsable clar que pugui assumir, no? Òbviament, com deia abans, això no totes les administracions tenen la capacitat per generar aquesta estructura, no? I per tant, el que nosaltres demanem també d'algun... Un minutet, sí, acabo de seguida. Doncs el que demanem és que en aquelles administracions que no poden crear, que siguem capaços entre tots i a través d'aquestes, doncs, de les fórmules de cooperació, de suport o d'agrupació municipal, doncs intentar donar-los la possibilitat de que la puguin crear o de que puguin accedir a aquests recursos, i per tant que tinguin més facilitats per donar respostes, no? Per tant, aquesta seria una mica la primera via on nosaltres creiem la solució, de donar reforçar les xarxes de suport. I la segona via, per nosaltres, una mica també ha anat sortint amb altres intervencions, no? És que les sí, la voluntat política, el compromís dels responsables polítics de cada administració amb la llei, no? Que hi hagi, cal que els que esteu als davants de les administracions us creieu la llei, no? I per tant que hi hagi aquesta voluntat d'aplicar-la. Això és essencial. Nosaltres el que veiem en l'informe és que administracions amb unes mateixes, que abans he parlat de les diferències de capacitat que òbviament condicionen, però és que veiem que amb administracions de capacitats molt similars unes obtenen uns resultats i uns altres uns molt diferents, i per tant això en bona part creiem que és això, la voluntat de prioritzar el compliment de la llei, de prioritzar atendre les sol·licituds dels ciutadans i de crear els mecanismes o de demanar suport quan faci falta, no? Per tant, insistim en aquesta voluntat. Jo només diria, home, el fet, en relació a aquesta voluntat, el fet de que almenys els que esteu aquí, els que us heu interessat per la jornada i heu vingut i heu volgut conèixer la xarxa, doncs ja esteu demostrant aquesta voluntat, no? Per tant, cal mantenir-la, i sobretot també doncs, que un moment d'inici de legislatura en el món local, doncs és una bona oportunitat per renovar o per reafirmar aquesta voluntat, no? Jo amb això acabaria. Per tant, només dir, continuarem fent crítica, continuarem dient el que falta i proposant mesures, però en qualsevol cas màxim suport a totes les iniciatives com la de la xarxa de governs oberts. Sí, moltes gràcies.